El passat dissabte es va celebrar al pavelló Francisco Calvo de Sant Andreu una altra jornada del primer pas de nivell de patinatge artístic del Consell. Va participar un total de 70 patinadors i patinadores de 4 entitats diferents, entre elles la Sofia Condomines, de l'Escola Els Llorers, de l'associació esportiva L'Eixample. Aquesta va ser una part de la seva actuació. Què? Ho ha fet prou bé, oi? Doncs encara que no ho sembli, la Sofia té només un 5% de capacitat visual en un sol ull a causa d'una malaltia d'esquera petita. Tot i així, és una experta en aquesta disciplina esportiva. La Sofia porta patinant des dels 5 anys. A P5 vaig començar a patinar i ara faig 5è. Porto molt bé amb les meves companyes. Em coneixen molt bé perquè ja la majoria és del meu col·le. Els vaig explicar que no veia bé, doncs ara fan més cuidado amb mi quan vaig a la pista a patinar. Per a la Sofia ha estat la primera vegada que ha competit en una jornada del CEP. Tot i així, ha controlat els nervis i ha pogut realitzar l'exercici complet. El cas de la Sofia no requereix adaptació de reglament ni una avaluació especial per part del comitè de valoració de la competició. Això sí, la Sofia té unes necessitats específiques per preparar la competició. D'una banda, la col·locació d'elements per delimitar la pista i els punts estratègics per a l'execució d'alguns integratius. A més, un escalfament individual a pista amb la seva entrenadora durant 10 minuts. Competint d'aquesta manera, sí. Perquè si no, hi ha unes altres competicions de l'Eixample que són més simples, però mai he fet aquest tipus de competició. Doncs ell em segueix a mi, faig jo el ball de bandella, porto les fundes roses fluorescents, ella doncs va seguint per tema de passos i en comptes de fer-ho tot molt visual, ho fem tot molt parlat, amb explicacions. I, per exemple, ara de fer figures, en comptes de fixar-nos en una línia de començada i una línia final, doncs ho fem per segons i en comptes de fer-ho més visual, doncs, per exemple, amb els braços, doncs, els braços d'estar rectes baixen fent un cercle i pugen al pit. El tema del peu, doncs el pugem de l'altre patí aquí i tot parlat així. Els seus pares l'han vingut a animar durant la jornada i, evidentment, no s'han perdut detall de la seva actuació. Un altre repte superat per la Sofia. Porque siempre le ha gustado bailar, siempre ha tenido mucha agilidad a la hora de tener equilibrio patinando. Empezó con el patinete en el parque, la veas con... Es una facilidad y muy elegante, muy estilada, ¿sabes? Y tiene... Y entonces... Muchas gracias. Sí. El cas de la Sofia i del patinatge és només un exemple d'esport inclusiu per a tothom. El Consell vetlla per l'adaptació dels reglaments i de la normativa de competició de les diferents disciplines esportives que organitza per tal de facilitar la participació activa i efectiva de l'alumnat amb capacitats especials. En definitiva, i sempre que sigui viable, el Consell defensa que la pràctica d'activitat física es pugui fer sense límits i sense barreres, promovent l'esport inclusiu on tothom hi té cabuda, ja que el dret a participar és universal.